Són molts els temes de consum que ens afecten directament, des de l'augment de preus en els productes bàsics fins a canvis en la legislació de la llum o el gas. Fa unes setmanes, la Generalitat de Catalunya va ordenar a les companyies elèctriques revisar les factures estimades fetes en període de canvi de tarifes. Molts consumidors es trobaven que l'electricitat estimada l'any 2008 pujava de preu un cop es feia la lectura real perquè s'aplicava el canvi de tarifes d'un any a l'altre. Jordi Anguera, el director de l'Agència Catalana de Consum, ha explicat al programa Tot és possible de RAC1 els motius que els han dut a demanar aquesta revisió a les companyies elèctriques. En relació a l'impacte econòmic que tindrà aquesta resolució a nivell individual de cada consumidor, tots podrem veure a les nostres factures com hi haurà un concepte clarament identificat on es regularitzarà aquest consum que ha estat cobrat indegudament i, per tant, els consumidors tindran coneixement real de quina ha sigut aquesta diferència entre el consum estimat i real i que a nivell individual pot no suposar molts euros, però si ho sumem de la quantitat de milers de consumidors d'energia elèctrica que hi ha a Catalunya, doncs realment és un impacte important per les companyies elèctriques que havien fet una pràctica que no era correcta i que ha estat corregida gràcies a aquesta resolució. És important, doncs, estar sempre ben informat sobre quins són els nostres drets com a consumidor per evitar possibles males pràctiques. Un exemple d'aquestes pràctiques l'hem vist avui, amb els abusos per part de les companyies elèctriques. El web de l'Agència Catalana de Consum té un apartat que s'anomena Temes de consum i que disposa de tota la informació necessària dividida per seccions, ja siguin temes d'habitatge, serveis o productes concrets.